Hem tingut un dia amb més núvols, amb menys calor, però amb poques precipitacions. Apenes hem tingut algun ruixat de caràcter dèbil al llarg del dia i ha sigut pluja bruta acompanyada de fang. Des de primera hora del matí tenim el cel carregat, no a tota la Comunitat Valenciana, però en algunes zones apenes han vist el sol durant tot el dia i en altres, en canvi, apenes han vist núvols. A les imatges del satèl·lit Meteosat veurem com des de primera hora del matí els núvols han sigut més compactes al nord de Castelló, les zones més interiors de València, punt de les comarques més centrals, on el dia ha sigut boirós, ennuvolat, gris i fins i tot fresquet en algunes zones. A la resta veiem com el cel ha estat prou lliure de núvols i en aquestes zones les temperatures no han baixat tant com en altres zones on apenas han vist el sol i les temperatures màximes s'han ressentit, temperatures que resten a veure amb les d'ahir. No obstant, encara en algunes zones del sud on ha bufat el vent fluix de ponent, trobem temperatures entre els 25 i els 27 graus. Les comarques més centrals, en punts de l'interior, temperatures entre 16, 17, 18 graus i a bona part del litoral i prelitoral, temperatures també més baixes que les d'ahir, entre els 20 i els 22. El cap de setmana vindrà marcat per un horatge, com serà? El dissabte pot ser amb temperatures una miqueta més baixes, encara amb alguns intervals de núvols al nord i vents de mestral, però atenció, perquè el vent de ponent no bufarà massa fort, però sí de forma continuada i farà pujar les temperatures. A partir de migdia es dispararà per damunt dels 25 graus. De vesprada, fins i tot podrien entrar les brises a les zones de litoral i mantindre's només un poc de ponent de mestral a les zones de l'interior. Les temperatures màximes de demà de ple estiu a les zones de litoral i prelitoral per damunt dels 25 graus i tocant o aproximant-se 30 graus en algun punt de la costa. També temperatures un poc més altes a les zones de l'interior. Diumenge les temperatures pujaran més a l'interior que a la costa, on el vent tornarà a bufar de xaloc. Tindrem un dia assolellat, apenas amb alguns intervals de núvols, especialment en zones de muntanya, i dilluns i dimarts començarem la setmana amb sol i temperatures que pujaran al centre del dia, especialment a les zones del centre i interior de la comunitat.